A veure, jo la primera cosa que vull comentar abans d'entrar a les 4 diapositives que porto és dir-vos que l'Auditori de Barcelona en aquest sentit en aquest àmbit té un avantatge molt gran, i és que el nostre servei educatiu, tot i que l'Auditori de Barcelona es va crear l'any 1999, es va inaugurar, el nostre servei educatiu es va crear a partir del servei educatiu de música de l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona. Per tant, hi havia un recorregut important, i la persona que hi havia a l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona, que era l'Assumpció Malagarriga, va anar a treballar a l'auditori. Amb la qual cosa ja, d'entrada, al primer moment, ja va haver-hi anys d'experiència i quilòmetres de recorregut. Això val la pena dir-ho perquè si l'auditori avui, ara, en aquest moment, és referència de tot el que és la proposta educativa per escolars a nivell europeu, és gràcies a aquest procés previ. I també dir-vos que en aquest moment hi ha una cosa que ens preocupa molt i que jo hi volia remarcar, i és que nosaltres, quan parlem de que l'auditori és educatiu, també no parlem només del món escolar. Del món escolar sí, és molt important, però per a nosaltres és molt important pensar que estem educant a la ciutadania, i per tant que hi ha moltes coses, com veureu al final que us d'explicar al Cantània, que hi ha moltes coses que es projecten molt més enllà, a partir de clubs de música, biblioteques, a partir de serveis, del que en diem les prèvies a diversos concerts, o amb accions que fem descentralitzades amb escoles de música d'arreu de Catalunya. Però bé, com dit això, parlem de Cantània, que és una mica l'estrella del servei educatiu, i com que molts de vosaltres ja ho coneixeu, no hi insistiré. Però anem al primer de tot. El projecte és un projecte coral participatiu, és a dir, es tracta de que tothom que pugui, a través de l'escola, s'apunti a cantar amb l'auditori, una activitat musical adreçada als nois i noies entre 8 i 12 anys que vulguin cantar, però sempre a través de l'escola. I, per tant, aquí la participació és de mestres, les famílies perquè també s'impliquen, hi ha un munt de professionals que hi treballen, etc. Llavors, el que és molt important, garantim que tots els nens, sense cap mena de selecció, hi poden cantar. Aquest és un dels principis amb els quals treballem, veurem de seguida, en les fases inicials, que és en la creació de les cantates. I l'altra cosa també molt important és que apropem un públic no habitual a espais culturals del territori, perquè això no es fa només a l'auditori, es fa des de l'auditori, però es fa a molts llocs, com ara veurem de seguida. Però intentem que almenys una vegada a la vida hi hagi gent que no ha trepitjat mai un auditori i que hi vinguin. Jo, així d'una manera una mica gràfica, que acostumo a dir és que és l'única vegada que per un concert de música veiem a la sala vels islàmics. I ho dic així caricaturitzant una mica, però és la realitat. I si no, us prego que analitzeu en l'àmbit del teatre, a l'àmbit de la dansa, a l'àmbit del circ, quants vels islàmics veiem pagant, O sigui, no en festa major, que hi ha gent que s'hi acosta, i perquè això és preocupant, que no donem o que no incloem la gent vinguda de fora a dintre els nostres espectacles. En aquest cas venen perquè hi ha els seus nens cantant, d'acord, sí, és un condicionant important, però el cas és que hi són, i això, mira, també penso que és una virtut que cal tenir en compte. Un segon, ja m'ha saltat, un segon element és que acostem creadors actuals als infants i al públic. És a dir, hi ha un treball llarg de creació, però sempre ho fem a partir de música feta a toc, creada expressament per això. És a dir, no agafem cantates fetes que podem garantir l'èxit. Hi ha un treball immens que comença 3 anys abans. Ara, en aquest moment, al servei educatiu de l'auditori s'està creant la cantata que es farà l'any 2021.
i tenim ja a les envistes preparant alguns elements de la que serà la de 2022 i encara hem de fer la de 2019. Es fa a partir d'una feina quotidiana a l'aula. Cada dia o cada setmana els nens treballen a l'aula el que al final de curs faran a l'auditori. Per tant, no és anar a preparar una cosa pel moment del concert final, sinó que li donem un recorregut que ocupa tot un curs a un grup classe de l'escola. I després hi ha una cosa també molt interessant, és que a través de les sessions de formació que fem, són 3 sessions de formació a l'any, es facilita la trobada i l'intercanvi regular entre els mestres, perquè és que els mestres venen a l'auditori o al lloc on facin la formació, també fem formacions, per exemple, a Granollers, doncs venen i passen tot el dia fent formació. Tot el dia fent formació vol dir que hi ha pauses, vol dir que hi ha l'hora de dinar i vol dir que quan se'n van, que entre ells poden parlar i intercanviar experiències. Un procés molt treballat. 3 anys abans de l'estrena fem l'encàrrec del text i la composició. Però això no implica un encàrrec i després ja ens ho trobarem, sinó que, com a mínim, durant l'any i mig que dura la creació de l'obra, es fan no menys de 10 reunions amb els autors per corregir, per intentar veure cap on es poden fer anar les coses perquè doni després cantant i el fruit que ha de donar. Un any abans de l'estrena se'n fa l'enregistrament, és a dir, la cantata que farem ara al maig i juny de 2019 es va enregistrar al juny de 2018. Tenim un cor pilot, cada any acostuma a ser diferent, i ja s'agafen els músics, es contracten 3 equips de músics, perquè veureu que les dimensions són molt bèsties, allò de la repetició que dèieu, en aquest cas es dona, i aleshores es preparen ja els músics un any abans de que ho hagin de fer i s'estableixen tots els calendaris. Durant el curs, les mestres, dic les mestres especialment, com es parla de les infermeres, perquè majoritàriament són dones, i per tant, benvinguts al club, o benvingudes al club. Les mestres reben la formació musical i escènica perquè la cantata té tots uns elements escènics de moviment que també ho fan també molt vàlid i d'aquesta manera poden anar treballant a les aules. I aleshores, just abans del concert, els nens es troben una hora i mitja abans, perquè tenen mitja hora de descans, i en una hora passen la cantata una vegada, cantata que ja han treballat sobre l'enregistrament i a partir de les indicacions que han anat rebent els mestres. Una hora abans ho fan una vegada i després d'aquesta vegada entren a dintre a descansar un moment, s'omple la sala de pares, mares, àvies i surten, ho fan i aquí s'acaba l'experiència. Experiència, però, que és brutal. Perdó. Es vesteix molt bé l'experiència a nivell escènic, tant de llums com d'amplificació de so, com tots els elements coreogràfics que porten. I algunes dades només, i acabo. A cada concert hi ha entre 250 i 800 cantaires, depèn del lloc que es proposa. Òbviament, no és el mateix fer-ho a Granollers o fer-ho a Manresa o fer-ho a Vic o fer-ho a Barcelona, on hi posem 800 cantaires. I públic, doncs, entre 350 i 1.500. A cada sessió a l'auditori hi ha dies, al mes de maig, que fem 3 sessions. A Granollers també se'n fan 3 sessions. Hi ha llocs que en fan una cada dia, depèn dels equips de logística i tot plegat. Quanta gent passa cada any per l'experiència? 50.000 nens i nenes. L'any passat van ser 51.280 no sé què, hi ha hagut algun any que 49.000, més de 120 concerts. L'any passat, ho tinc anotat aquí, l'any passat van ser 121 concerts. L'any anterior havien estat 139, depèn. I un públic de més de 100.000 persones.
On es fan aquests concerts? Arreu de Catalunya, 11 ciutats de Catalunya. Atenció, no tenim cap població de la demarcació de Lleida ni cap població de la demarcació de Tarragona. Això és important perquè sabeu què passa? Que els de Lleida, pobres, s'han de fer un viatge de 2 hores i mitja, venir i després tornar, i és francament pesat. Seria interessant poder fer això, descentralitzar-ho més, però ho fem a Vic, a Manresa, a Sant Cugat, a Barcelona, òbviament, a Mataró, bueno, molts llocs. Llavors, arreu d'Espanya ho estem fent també. Es fa a Valladolid, aquest any es comença a Burgos, es va fer un any a Madrid, també ho fem a Sevilla, fem a diversos llocs, però també ho fem a Portugal, a Guimaraes, es fa a Bèlgica, perquè tot això es tradueix. A Bèlgica es fa en flamenc i en való, a Brussel·les. A Alemanya també ho traduïm a l'alemany. I bé, i això és cantant, i és que, en fi, molts ja ho coneixeu, per tant, doncs, era simplement posar-ho com un exemple d'una pràctica que no ha nascut com a bona pràctica. És després que hem dit, ostres, això és una bona pràctica. Això és fantàstic, sí, però vull dir que va sortir com moltes iniciatives. I una cosa importantíssima. Des de fa 3 anys, això també ho fem per gent gran. I quan dic gent gran, gent a partir de 55 anys. I ho va començar també l'Ajuntament de Barcelona, ho hem agafat des de l'Auditori i en aquest moment ja s'està fent a Mataró, a Vic, a Manresa i esperem que a molts altres llocs, perquè ho hauríeu de veure, és al·lucinant, és de pell de gallina veure la gent amb cadira de rodes, amb bastons, veure'ls preparar la seva cantata i cantar-la i oferir-la a tothom. Moltes gràcies.